Com va? Avui farem el corral dels porcs ben net. Com va? Com veus, aquí tenim palla. I el que farem serà opir-la en ganeta i la posem en palla. Si voleu veure, anem-hi. Bé, i ara com veus aquí, pues és un poc brut, així que com que en Borja també en té la meitat d'aquest porc, ell vendrà. Borja, pot venir, per favor. Vamos aquí. Vale. Magia. Sí, potàcia. Bé, com veus, aquí tenim un xurumber, no sé com us ho he d'explicar, perquè allà hi ha el seu beurador, allò se diu un biberó, i és allà on ells beuen. I s'esquitxen per tot i fan això. Però bé, au, vinga. Ara el que hem de fer és tancar la barrera. Com veus, és més, aquí se pot trepitjar hasta tot amb unes nalls. Sí. I ara en Borja m'atracarà la carretilla. Voy. Això és natural, és fàcil. Vámonos. Es va la Quin xurumber. Com veus allà, fira de la llet, Un bidunyà. L'any que ve heu d'anar tots. I això, pues, el porc és molt bo per fer tomatiguetes, taronges. Les taronges passa un gustet. Han de passar un any. Bueno, sí, ha de passar un any, s'han de compondre, que si voleu també podem fer un vídeo de com fer fems. I ara, pues, em prendré. I com veus, pues... No tens una pala també, fem aquí una pala. El que faig servir, com que aquí hi ha palla, però el que faig servir és una forca. Perquè si utilitzéssim una pala, s'embossaria i això no és gaire bo. Brau. I ara Borja m'ajuda amb la pala. Això és mala. Vinga, gràcies. Ara Borja mos està ajudant a llevar un poc el brou. Això s'ha de fer perquè si no es viuríem molt malament i nosaltres no ho volem. Que rico. Que bé ho fas, Borja. Està la meva germana darrere la càmera. Porfa, deixa'm-la. No. Que sí, Que no, que me da sí. igual, no. Bueno, aquí està darrere la meva germana, que com veus, pues, no sap aguantar. Bueno, Borja, explica-mos què mos estàs fent aquí. Tirant merda. Estoy enseñando calzoncillo. Oh, que m'he equivocat. Bé, mentre en Borja acaba fent això, nosaltres anirem en aquell caramullet, que com veus també és fuertito, i començarem a omplir. Aquesta ja està molt més seca. I nada, això és la tècnica de com recollir merda. Per aquí mig, sí, va bé. Aquí segur. Aquí. Faran feina la gallina. Sí, per això ja ho tiro aquí, sempre. Així buscant panelles. Canya, plantillo. Fira de la llet! Hi ha una vaca. Ara amollarem els cerditos. Ai, ok. Fas el cortadito i me crides. Vinga, fet. Bueno, nens, ara he tornat 2 pans nosaltres més alt. I res, ara, com veus, ja tenim això ben netat. I ja ho tenim ben netat. I ara en Borja mos passarà el seu matalàs. Borja, porfa, no pots passar. No. Justiner, me l'havies de tirar allà. Ai.
ja no té. No té, Tiene familia ya. Pues ja estaria. Això, i ara ells, si li peguen dues cosetes, encara les anirà. Millor, perquè així ja s'ho trobaran mig escampat. I ells avui tindran un llitre nou. I un quart ben netet. Au, i això ells ja ho escamparan ells tot sol i això. Així que ja ho sabeu. Fins al vídeo següent. Ah, no, que encara us he de mostrar una cosa. Cap allà. Bueno, nens, com veus aquí, ja tenim el nostre planterot que vàrem fer l'altre dia. Hem d'anar en alerta. Així. I com veus, aquí tenim les tomatigueres. Això és el nostre planter. No vos he dit les races, però un és un porc negre mallorquí fi i l'altre és un porc clapat, és a dir, que du taques de color blanc. Això són les races d'aquests dos porcs. I res, i ara m'ho anem a ensenyar la joia de la corona. Aquest li diuen 1000 nombres. No en té cap. No en té cap i en té tots. És que un poc raro, no? Això és la nostra adquisició nova. I res. I com veus, és un caire vicenc i aquests cans estan molt cotitzats per anar a caçar conills. Però nosaltres el tindrem aquí fent companyia en el Leito, en el nostre Leo. I mireu, un li diu Nyoro, l'altre Estel i l'altre Moi. Moi. Bueno, nins. Jo. Leo, tu també? A veure. Sí. El Leo, hermano de Déu. En 1000 nombres, també. En Borja, també. També. I jo, Avidoi. Adeu.